Tu, sí, tu, el maero del descampat que mira a un montó de televisors apagats. Estàs negre de la programació de A Punt? No saps encara en quin canal pots veure tele sueca? No tens ni punyetera idea de jugar al golf? No en tens prou com per a trencar el teu iPhone o el teu plasma? En eixa patata has trencat la ungla del dit gros del peu? Sempre te maten el primer en el Fortnite? Eres massa guaiet i passes de reciclar en el ecoparc? Eres un imbècil random? Enhorabona, campeón! Pronte tindràs un programa tan indigne com tu.